Començo jo? Molt bé, avui anem a parlar del barroc, val? De l'estil barroc. Jo vaig a fer unes pinzellades, vaig començar amb un poquet de context històric, molt poc. Després vaig a parlar d'una cosa específica de lo que és l'art barroc, que és interessant per al nostre cas, i alguna coseta de música, però avui serà menys de música. Bé, el primer, havíem estat en el Renaixement, ja havíem parlat de Tomàs Lluís de Victòria, i Tomàs Lluís de Victòria era un home que estava molt relacionat amb el Concili de Trent, i per tant molt relacionat amb la reacció catòlica a la reforma protestant. No? I, de fet, automàticament, conforme en 1517 comença la reforma luterana, a partir d'aquest moment comença un conflicte polític que tarda un segle en resoldre's, pràcticament. De fet, no s'ha resolt. Sí, se resol en la Guerra dels 30 anys, al final en la Pau de Westfàlia, en 1648. És a dir, tarda més d'un segle, pràcticament segle i... Sí, més d'un segle, en resoldre's. Aquest conflicte és molt característic de lo que és el canvi de mentalitat i de sensibilitat del Renaixement al barroc. Per què? Perquè quan Lutero, això ho interpreto jo, quan Lutero el que fa és la seva reforma teològica, l'única cosa que està fent és emprar els criteris del Renaixement, els criteris de la racionalitat, els criteris per exemple, de l'hermenèutica i de l'anàlisi textual i d'aquest treball de recerca i de racionalitat a la religió. És a dir, aplica aquests criteris dintre de la religió, en un concepte optimista de reforma i de renaixement, de retrobada amb un cert humanisme. De fet, un dels grans inspiradors de la reforma de Lutero era precisament Erasme de Rotterdam, el gran humanista, que el van estar camelant-se tant els catòlics com els protestants a veure de quin costat de girava. Al final va optar per catolicisme. Però aquest pensament més laic i un pensament més racional o més sistemàtic és el que ell aspirava. I aleshores això significava que aplicat a l'àmbit de la religió tenia l'avantatge de suposar una revolució que prometia molt. I això és la clau. La reforma luterana i la reforma catòlica també, com a reacció, prometien molt. És a dir, anunciaven un món nou. De quins anys estem parlant, Xavi? 1517 és la reforma luterana i 1548 comença la reforma catòlica, el Concili de Trent. El que dic és, això és el Renaixement, el final del Renaixement. És com l'última aplicació de l'ideal del renaixentista s'aplica a la religió. Quin problema hi ha? És que això, en compte de millorar el món i en compte de generar un panorama d'optimisme i de progrés, el que genera és tot el contrari. Europa s'enfonsa en una sèrie de conflictes sense resolució fins a la Pau de Westfàlia. I a més, sobretot en la Guerra dels 30 anys, a partir del començ del segle XVII, és que me costa perquè en 1500 és 16 i 1600 és 17, i a mi me costa un poc perquè jo soc de lletres. Però bueno, el cas és que el segle XVII és el moment en què culmina tot aquest conflicte religiós en una guerra cruenta que, de fet, els historiadors associen amb la Segona Guerra Mundial, a nivell de destrucció i a nivell de potència i de trauma que genera col·lectiu. Bé, el que vull dir amb això és que el que era una promesa de millora en el Renaixement, especialment, per exemple, l'art, la idea de la racionalitat, de la recuperació de l'esquema clàssic, de l'equilibri, de la proporció, com un sistema que mesura, ordena el món i permet establir la mesura de l'home, es converteix en guerra, en fam, en mort, en conflicte i, sobretot, en l'àmbit de la religió, en dubte, en escepticisme. Per què? Perquè jo abans tenia una religió, tenia un ordre determinat de les coses a nivell teològic, però ara en tinc 3 o 4, perquè tinc els luterans que me diuen una cosa, els calvinistes que me diuen una altra, els anglicans, a banda de que teníem, però no els comptaven, els ortodoxes i després estan els catòlics. De sobte tot això se divideix i aleshores pareix que la qüestió de la veritat religiosa és una qüestió d'opinió, és una qüestió de depèn de qui escoltes. Això genera una sensació de pessimisme, de molt de pessimisme. Albert Durero, que vos el recomano, sobretot els seus gravats, reflecteix molt aquesta sensació de pessimisme profund i que també genera una qüestió una cosa molt important que impregna molt l'art,
depèn del punt de vista. El que diem, no? És esta és la meva veritat, bueno, perquè tu eres catòlic, però si eres protestant, doncs és una altra. I això és aquesta idea del punt de vista que ja no és l'equilibri del punt de fuga central i tot és superequilibrat i proporcionat, sinó una cosa més desequilibrada. La idea de, per exemple, la terribilitat o el clarobscur de Caravaggio és un poc aquesta idea, no? La idea de que ja no se tracta de presentar la realitat com des d'una llum totalment clara que ho il·lumina tot, sinó amb ratxos de llum i ombra que generen aquests contrastos. Això per què? També té un efecte, no? I efectes ja partim a l'àmbit artístic. Tot aquest pessimisme genera una tornada de la racionalitat o de l'ordre o de la combinatòria, que era l'element fonamental del Renaixement, a l'emoció, és a dir, a la subjectivitat. De passar a dir, no, l'ordre del món és tal, les coses són així, jo ja no puc dir res exactament cert del món, i aleshores me limite a dir coses de mi. És a dir, ja no m'importa tant com són les coses, sinó com me relaciono jo amb les coses i com les veig, i com m'afecten, i com sent les coses, no? I aleshores apareix una cosa molt xula que apareix en aquest moment, que és el que es diria la teoria dels afectes. És una cosa molt important a tindre present. Quan parlem de Tomàs Lluís de Victòria, evidentment, s'emociona amb la seva música, però no fa un treball sistemàtic de recerca de l'emoció. Ell no ho fa. Ell senzillament genera qüestions que ell pensa intuïtivament que tenen un efecte. I després la resta de lo que és l'estructura... Hola? Perdó. Ah, hola, Pilar. No res. I la qüestió és que la resta de l'estructura d'això es basa en criteris més o menys de lo que és la bona factura musical. No obstant, quan arriba el Renaixement, quan arriba el Barroc, el que ja és el contrari. El que ja és una voluntat de generar amb els moviments, amb les coses que evidentment també estan ben fetes i també segueixen això, generar una emoció. I aleshores comença la teoria dels afectes. La teoria dels afectes diu que l'ésser humà solament pot sentir 7 coses. No sé quals, la veritat és que no sé exactament quals, però bueno, és amor, ira, tristesa, etc. 7 emocions. El ser humà no té més. I per tant, se genera una espècie de sistema en totes les arts, i en música especialment, en el qual determinats moviments, i ara ja comença a dir-se moviment perquè se li dona molta importància al ritme a partir d'aquest moment, generen aquests sentiments. Per tant, tenim les coses pastorils, que és com pastoril, que genera el sentiment bucòlic, un sentiment bucòlic, una sensació com de terror en molts cromatismes i moltes coses així. Aleshores es genera com una espècie de retòrica. És molt important, passem de l'essència o de l'estructura a lo superficial, la retòrica. Ja no importa el que diem, sinó la retòrica que se gasta per a dir-ho. És un canvi molt interessant perquè això també genera una certa llibertat a nivell artístic, perquè ja no se tracta de reflectir un ordre correcte de les coses, i en música tampoc, se tracta de transmetre o d'expressar. Això s'acompanya d'una revolució musical que no té precedents. És una de les coses més transcendents de la història de la música. En 1600, crec que 2 o 1 o 0, no recorde, però molt prompte de 1600, apareix una cosa... Estaven ja per ahí en la Camerata Fiorentina, on estava el pare de Galileo. I comencen a plantejar que, mira, és que nosaltres hem fet el teatre grec, les tragèdies gregues, i nosaltres les recitem. Però és que resulta que nosaltres hem arribat a fons, i és veritat, que diuen que les tragèdies eren cantades. I nosaltres, si volem recuperar, encara amb aquesta idea renaixentista, volem recuperar el que és la cultura grega, la cultura clàssica, hem de fer que les obres de teatre se canten, com ho feien els clàssics. I aleshores apareix el que és absolutament transcendent de la història de la música, que és l'òpera. L'òpera naix en el barroc, i de fet l'òpera és el gran gènere barroc. L'òpera, a més, es fonamenta en la idea de que tot ha de ser cantat, però la lletra ha de ser absolutament comprensible, perquè tu has de seguir el fil narratiu i per això tu has d'entendre el que diuen. Per tant, la llengua vernacla, res de llatí,
si parlem italià, se va cantar en italià, no se va cantar en llengües de prestigioses, sinó que s'entenga. Temes elevats, mitològics, etc. I sobretot una música que privilegi la comprensió de la línia melòdica. Fixa't tu que abans, en el Renaixement, parlaven de l'harmonia com a element central, és a dir, la combinació de sons. El que fem en el cor, quan diem anem a veure l'inici, fem així i soneu tots junts i sona tot junt. Això no és una melodia, això és el color harmònic. Així passem a una altra cosa, passem a un ritme interessant, un ritme que sí que transmet i sí que és rellevant, sobretot perquè evoluciona tècnicament, i una melodia que comença a ser molt important. Comença a veure el concepte de és que la música no és combinació de línies, sinó que hi ha una harmonia com si fórem un piano, entenem-me. Un piano que està acompanyant una cançó. Això naix en el barroc. La idea de, jo què sé, d'Àlex Ubago, d'agarrar el pianito, xan, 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 i comences a cantar damunt. La idea de que jo cante i algú m'acompanya. La idea de melodia acompanyada naix pràcticament en aquest moment, almenys en la música culta, en la música popular sí que existia abans. Aleshores, això per què és? Perquè el que interessa és que la línia melòdica i el text s'entenguen. Apareix també la idea del recitatiu, és a dir, la idea de, no sé, crec que en el cor de la Unió Musical heu cantat alguna cantata de Bach i que ha sigut, que recordi jo, Gràcia ha sigut solista i que han fet recitatius, que és quan no hi ha temps. És com, yo quiero decir esto no sé qué, porque esto es muy importante. I és com tot així, és com si fos una salmòdia. De fet, està inspirat en la salmòdia, en el que fa el cura de y una vez acabada la cena, no sé qué dijo, porque ya no me acuerdo, y yo como no soy beata como ángeles, pues no lo sé, no sé qué, amén, i tot així, no? Aleshores, això se gasta en part, no? És com que comença a recitar i aleshores hi ha una harmonia que se queda fixa, el cantant canta, explica el que siga i després canvia una harmonia i aleshores genera un efecte emocional. Ahí es busca, amb l'harmonia pura, generar emoció. Això fonamenta la idea del barroc. La idea del barroc és emoció pura, és transmissió d'expressivitat i certa liviandat. És tot lleu, leve, que es diu en castellà. No és greu, no és com, sinó que és més, en el sentit profund, és un poc més cantarín, és un poc més frívol, en certa mesura, sobretot al principi del barroc. Diferent és el cas que segurament parlarem de Bach. En Händel passa un poc. En Händel sí, per exemple, el Messies que anem a parlar és un oratori. L'oratori naix en aquell moment, un poquet abans. De fet, naix en la congregació de l'oratori, a la qual va pertànyer Tomàs Lluís de Victòria, però ell no va fer oratoris. I l'oratori, bàsicament, és una translació a l'àmbit religiós d'una òpera. Té dues diferències, temàtica religiosa i que no s'escenifica, perquè se considerava impropi i indecorós una obra religiosa que s'escenificara, però sí que se canta i és narratiu, i te conta coses i comenta. La idea del Messies, que és llarguíssim, de 2 hores i pico, és bàsicament, passa alguna cosa que te reciten i després un cor o una àrea comenta això. El mateix passa amb la Passió segons Sant Mateu, el mateix passa amb, la missa no, passa en qualsevol, en les cantates de Bach. Tot és així, reciten o elements musicals més narratius i després descriptius. Combinen narració i descripció. I res, si abans era important el text, i una de les coses que feia moderna la música de Tomàs Lluís de Victòria era precisament l'atenció al text, en un sentit, en el cas de Tomàs Lluís de Victòria, més profund o més intel·lectual o més del detall, això ja se converteix en absolutament central a partir del naixement de l'òpera. És fonamentalment i exclusivament, o pràcticament, no exclusivament, però d'una manera molt important, el text, quan és música, evidentment vocal, passa a tindre una importància molt gran. I la comprensió del text i la transmissió del text se fa molt més gran. A banda de qüestió musical, n'hi ha una cosa que és senzilla, és que els anys passen, avancen les tècniques, tant d'instrumentals com d'escriptura, com de transmissió de la música, que milloren les capacitats. És a dir, el que
Händel pot fer perquè el llenguatge musical ha avançat, perquè la manera d'escriure ha avançat, perquè l'estètica ha avançat, perquè també els mitjans a disposició d'un dels més grans compositors de la seva època, no, diria el més gran compositor de la seva època, que és Händel, els mitjans que tenia a la seva disposició no els tenia ni Palestrina un segle abans, i això evidentment genera moltes més capacitats musicals. Ja se va apareixent molt a lo que avui coneixem com a música clàssica. De fet, així com el Renaixement està lluitant per entrar dintre del que és el cànon de la música clàssica, el barroc entra de ple dret. És dir, entra directament i sense cap tipus de permís. És dir, Bach se'l considera, Händel se'l considera, Vivaldi se'l considera, Telemann, inclús Monteverdi, i en certa mesura, encara que autors menors, podria ser Frescobaldi, Corelli, etc., són considerats directament barroc, música, diguem, cànon de la música clàssica. Pachelbel, no? Pachelbel. També és un que és molt conegut, sobretot pel seu cànon, no? I n'hi ha un autor que jo vull recomanar-vos especialment, que és un autor poc conegut, que de fet va ser Juan Pechuan el que el va descobrir, que és Jan Dismas Zelenka. Si voleu, vos els escric perquè no és fàcil d'això, vaig escriure-ho en el grup. Dismas Zelenka. És un autor txec de música molt poc anterior a Bach, que té tant una obra religiosa espectacular, autènticament increïble, com una música instrumental també deliciosa. La veritat és que vos el recomano. El seu Requiem, qualsevol cosa que trobeu de Zelenka, les lamentacions, són meravelloses. La veritat és que tot el que fa aquest home és molt interessant i no és molt conegut i crec que injustament perquè és un grandíssim autor barroc i a més específicament barroc. I per la meva banda, jo ja he acabat. Sí, jo volia afegir algunes coses al que has dit per dir 4 idees de lo que has dit, replegar-les un poc i afegir un poc. Jo crec que n'hi ha la idea principal. Venim d'un moment de guerra i de confusió religiosa on el cànon catòlic se trenca en luteranisme, calvinisme, anglicanisme, o sigui, van trencant en àmbits. Després l'àmbit de aquesta contraposició entre moments on la història de la música ha tendit a la racionalitat i moments on la història de la música ha tendit a l'emoció, no? A buscar la emoció, a reflectir la tristesa, la passió, l'exaltació, etc. Això va passar entre el Renaixement i el Barroc, però després va passar entre el classicisme i el romanticisme i després va passar també entre els moviments més racionalistes de la música contemporània, l'expressionisme, vull dir... I si se doneu compte, això passa inclús, fins i tot, vos dirien el pop. O sigui, la música pop ha tingut aquests dos moments. No és el mateix el pop inicial, diguem-ne, canònic de Beatles, Johnny Cash, o sigui, l'inici un poc del rock and roll i del pop, que després el que ha sigut el pop indie dels 90 en grups molt més bajoneros, de música més de lacrimeo i tal, no? Va acompanyat de la història, no? Moments d'èxtasis, de furor històric perquè busquem aquesta racionalitat, perquè tot va bé, i moments on la societat ha caigut com ara, no? En una depressió, en un moment de bajón. Això passa entre el Renaixement, va passar entre el Renaixement, moment on imagineu, no? El Vaticano, o sea, la plaça Sant Pedro, o sea, tot allò era una explosió brutal de Roma d'intentar dominar el món, el descobriment d'Amèrica, o sea, era, fuà, anem a tope, i després passem a un món on això cau, se trenca, guerres de tal, i anem a un món de bajón. Ese és el barroc, el món del bajón, del claroscuro i de... Sí, i de fet, Carles, jo relaciono molt aquest moment amb el moment posterior a la caiguda del mur de Berlín. No? La idea esta de Fukuyama de això és el fi de la història, comença l'art postmodern, el de todo vale, no? I el de ja no, perquè ja no, l'art, en aquest cas, queda desproveït de la seva capacitat transformadora o vanguardista, és a dir, a partir de 1990 ja no hi ha avantguardes. El món que hi ha és l'únic món possible. I aleshores l'art ha d'alliberar-se d'aquesta voluntat messiànica, d'aquesta voluntat transformadora i senzillament ha de fer coses interessants. Saps? Això és vist en el món de l'art com un alliberament. Perquè jo ja no tinc que estar pensant en la revolució, jo no tinc que estar pensant en la transformació social. Jo puc picar com va fer Warhol
una lata de, no? Una llauna de tomata i ja està, i ficar-la en un quadre i això és el meu art. O jo vull ficar així, com Ricardo Bofill en el Teatre Nacional de Catalunya, jo vull ficar així un temple grec amb coses de cristall perquè m'agrada. Això seria inconcebible per a Le Corbusier, per exemple, perquè és endarrerit, és agarrar elements del passat, no? Arquitectura moderna, arquitectura funcionalista. Per què? Perquè estem albirant el món del futur. Així és, ja no hi ha futur. No? I aquest concepte, que és per un costat un poc pessimista, però per un altre costat alliberador, s'associa molt al món de... Jo associo molt al món del barroc. Associa també el contrast entre Mozart i Beethoven, ¿no? Mozart, pam, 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 pam. O sea, es la cuadratura del círculo, és perfecte, no? I Beethoven és l'explosió del sentiment. Sí. Pues això mateix, contrast de barroc. I després una idea que és molt interessant, que és per recuperar-la, la idea està de l'inici de l'òpera, i jo diria diferent, jo diria l'inici de l'espectacle. O sea, no tant de l'òpera, o sea, l'òpera com a concepte italià i tal, però després la idea que és Händel, de lo que anem a parlar, que això és un espectacle de masses. Vull dir, ja estem parlant de grans formacions musicals, ens amplia moltíssim els números de músics. I no solament. És a dir, això és correcte des d'un punt de vista històric específic. És a dir, per a l'òpera apareixen els primers teatres d'entrada pública. És a dir, teatres com els d'ara, que és jo faig un espectacle i cobre l'entrada per anar a veure l'espectacle. Tot el món pot entrar i jo visc de lo que se cobra de les entrades, que és una autèntica revolució, inclús al nivell material de què viuen els compositors. Claro, perquè fins al música per al palau o per a l'església, sinó que ja és música de negocio i de vamos aquí a petar-lo. Clar, Tomàs Luis de Victòria era mestre de capella. Ell era un beneficiat, tenia un benefici, és una cosa de l'antic règim, i ell era mestre de capella. A ell li pagaven per fer unes funcions que eren paregudes a les del mestre de banda antic. Ell composava, dirigia, bla, bla, bla. I ho feia tot i era perquè era ordinari del funcionament d'un temple, d'un cort, de lo que siga. I aleshores era com un treballador més. Així no, així és, diguem, és un autònom, per dir-ho així, perquè ens entenguem. És a dir, el teatre permet que els compositors se facin autònoms. És a dir, jo faig unes obres, si les obres tenen èxit, me les programen més, me donen una part dels beneficis i jo he vist això. Això, és a dir, la idea de l'espectacle públic naix directament en esta època i, evidentment, influeix en el desenvolupament de l'òpera i en el desenvolupament de l'estètica barroca. Totalment. I després la idea també de melodia, la idea que s'entén, no? De la comprensibilitat de la melodia, no? És dir, tot el món ha d'entendre perquè això estem dirigint-se a tal. En el cas de Händel, el Messias, esta idea també de l'espectacle a l'aire lliure, no? O sigui, que també t'has d'enfrontar a que ja no estàs dins d'un, sinó que les trompetes, els timbals, el gran cor, no? Esta idea de que el Messias, quan el feu a voltes, no? Salva, que alguna vegada ho heu fet ahir, és 80.000 persones cantant el Messias i funciona, no? Això en l'Ave Maria no se podria fer. 80.000 persones cantant l'Ave Maria. Bueno, seria molt estrany, no? Però en el Messias sí, perquè ja té aquesta idea d'espectacle, no? De anem a triomfar ja, i la durada de dius 2 hores, Però si fixeu-se, per exemple, la Passió segons Sant Mateu, o inclús les primeres obres, tenen aquesta durada ja, que és la durada que tindran les pel·lícules. O sigui, una pel·li és 1 hora i mitja, 2 hores, però aquesta idea d'espectacle ja la tenen en el seu moment. I el que agarra una pel·li és l'herència d'això. És l'herència d'aquesta duració en la qual pues n'hi ha una part de desarrollo, n'hi ha aquest personatge uno que li passen certes coses i anem seguint la història del personatge, no? El que després arreplegarà Wagner i farà un teatre que és Bayreuth, que és un cine, no? Un cine on hi ha una pantalla, que és l'escena, totes les llums apagades, no n'hi ha palcos i directament tot el món enfocat allà. Bueno, tot això és una seguida. Per tant, de Händel, passant per Wagner, a les primeres obres del cinema, vamos, o sea, es una línea que seguís. O sea, no es... És el començament de la música narrativa, com a tal. Abans no n'hi havia. Per tant, necessita 1 hora i mitja o 2 hores per contar-te-ho. I no és una obreta xicoteta, una suite de baix, no, ja, bum. I vaig a utilitzar tots els recursos que me dona. Per cert, en el cas de Bach, que ja ho comentarem quan comentem Bach, és molt curiós com és el compositor barroc més important que mai va escriure una òpera. No tenim una òpera de Bach, no? La Passió segons Sant Mateu, la Passió segons Sant Juan,
no són òperes. La missa en si menor no és una òpera i són les grans obres de Bach, no? Bueno, pues això. Si voleu, passem a la partitura. Ja la tenim així. Vaig a obrir el Worthy, que el coneguem tantíssim i que, vamos, tenim, mireu, així que bé mos va quedar això. Vale, tenim ahí, ja hem passat així, Molt bé. El Worthy, a veure, sí, ahí el tenim, vale? Ho vegeu? Fem-ho així, si ho vegeu? Sí. Correcte? Molt bé. Pues el cas de... Vale, així no us veig bé. Mireu, tal qual el que hem dit, no? Tal qual el que hem dit perquè estem en un moment en el qual el Worthy ja explota perquè és el final, no? És el final del Messias i, per tant, Worthy is the Lamb, that was slain, és el cordero que va ser sacrificado, no? Una cosa així. Però estem en una explosió ja o sea, toda la carne en el asador. És la traca final. És la nit del foc, no? De les falles. O sea, hem passat tot uns moments. Diria que l'Al·leluia, que és també de lo més conegut i que ho hem cantat, no és la part més forta del Messias. La part més forta del Messias és el Worthy. L'Al·leluia és un moviment que s'ha fet molt famós perquè és molt... s'escolta molt bé, però el Worthy és això, la traca, la nit del foc, el pam, estem així ja tirant tot el que mos queda, no? Mireu, un detall per a començar, ¿vale? Un detall per a començar de l'inici. Crec que així puc senyalar, a veure, no sé si se selecciona, bueno, vegeu així, comença en un silenci i només n'hi ha una nota greu, sempre ho hem fet. Vale? I aquest silenci és per a donar-li encara més força. Si jo començara així, podria començar lento. Worthy. Seria lo normal. Però no, per a donar-li més força, donem un punt de referència a baix i com si la música rebotara i se n'alçara cap a dalt, fem pum! Worthy. Per tant, la música ja té un contrast i entra com si fos un petardo de tal. Recordeu la música para los castillos artificiales y estas cosas que feia Händel, ¿no? La música acuàtica per a representar-se en el Tàmesis. Vull dir, són tot moments de gran explosió. Vale. El que ha dit Xavi, gran emoció. Aquestes idees que ha dit Xavi, emoció i búsqueda del lamento, no? Per tant, un càntic Worthy is the lamb that was slain. Increïble. I de sobte un contrast. To receive power and riches and wisdom and strength. Contrast, Un claroscuro, com Caravaggio. Claroscuro, sí, tenim un moment de explosió i de sobte... És una obra que, si se fixeu, és molt bonica d'escoltar i sempre, quan l'hem cantat, jo recordo alguna vegada que l'hem cantat en Santa Maria de Jesús i que la gent s'ha alçat a aplaudir. Vull dir que no ha aplaudit en el normal, no? Que alguna vegada que genera tal emoció que la gent s'alça, bravo! És un subidon. D'on trau aquesta força? Jo el que vull explicar-vos és musicalment aquesta força d'on és. Primer del contrast, ¿vale? Primer d'aquest contrast de potència, de grans acords lentos, però que després, en res, en menys de 8 compassos, arribem a un altre moment, to receive power and riches, on te vull centrar l'atenció, no? Bueno, després anem a la dominant, una altra vegada el mateix, en una altra tonalitat, en un altre to. El mateix, to receive power and riches. Vegeu contrast entre notes llargues, notes molt explosives, i després moments... Això fa que si jo ara parlo aixina i després vos parlo aixina, se veja que guanya la vostra atenció. Mentre que si estic tot el rato fent així, diguem, bueno, sí, realment Händel va treballar... És una merda, no? No s'enterem de res, no? Per tant, això és el que pretén Händel, captar l'atenció, no? Captar l'atenció en aquests contrastos. Hi ha una cosa que és molt interessant i molt important perquè apareix en aquest moment, en el barroc, i que abans no estava. És a dir, aquest tipus de reflexions no se les feia a Tomàs Lluís de Victòria, perquè no eren pròpies, perquè no se considerava que això formava part de la música, això forma part de l'espectacle. Això són reflexions d'espectacle, de com captar l'atenció. Exactament el mateix se pregunta un director, una persona que fa una obra de teatre o un director de cine. És
jo tinc que mantenir l'atenció. Com ho faig? Així exactament el mateix, però no se considerava pròpiament de la música. La música és sons, combinatòria de sons per a tomar-los de Victòria. És a dir, és molt interessant això, també des del punt de vista d'escepticisme o de relativisme. És com de, ja no m'importa si està bé o mal fet, que està molt ben fet, però no importa tant, és quin efecte genera, si li agrada, si no li agrada, si... Ara vaig a contrastar per generar sorpresa, per generar interès. Clar, la tele d'avui en dia ho fa igual, Vull dir, comença un programa i diu Rocito va a denunciar a Antonio David delante de no sé qué, lo veremos después de la publicidad. Entonces, genera aquesta tensió, ¿vale? I després ho veu. Això ho explicava molt bé com el llenguatge audiovisual, el llenguatge artístic per a guanyar l'atenció, ho explicava molt bé Hitchcock, ¿no? Hitchcock, Alfred Hitchcock, el director de cine, deia, ¿cómo se hace la tensión en cine? Digo, pues imaginemos una escena, deia en un llibre que té de converses en Truffaut, ya, imaginemos una escena donde hay dos personas hablando y al cabo de 3 minutos, ¡boom!, revienta la mesa donde están hablando y mueren los dos. Eso es una escena dramática que no ha generado tensión. Pero vamos a generar tensión para el que lo ve. Si nosotros empezamos y ponemos una cámara que baja debajo de la mesa y enseña una bomba a 2 minutos de explotar y después subimos la cámara y enseñamos a las dos personas hablando, entonces de repente estará el espectador en tensión de va a explotar. Y tienes ganas de pasar la pantalla y decirle, cuidado, y ellos pueden estar hablando 2 minutos del tiempo que ya has ganado al espectador. Porque el espectador está pendiente de una cosa que va a explotar, ¿no? Pues aquí pasa un poco igual, así pasa un poco igual, ¿no? És a dir, tu comences i fas pum, uau, cis de l'am, obris tot això i de repent anem a la B, així, al largueto este, on ja has demostrat tota la potència d'això i de repent bless and honor, glory and power... Bueno, vale, ara vos dic lo següent. Imagineu que l'obra començara ahir, que és on comença el recitatiu que ell el que vol contar. Però imaginem que començarà ahir, no guanyaria l'atenció de ningú. Perquè l'obra començaria i jo diria, molt bé, ale, homes, 3 i bless and honor, glory and power unto him, unto him, pam, para, pam, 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 pam. No passa res, no passa res. I la gent diu, mira, una obra molt bonica, tam, pararam, pam, pam, dame una cerveza, la, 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 la. No passa res, m'enteneu? Però sí, jo just un minut abans he fet pum, uau, cis de l'am. Clar, l'espectador està dient, hòstia, així passa algo gros, no? Així passa algo gros. Hem d'anar a tal. I després ja te conta la història perquè tu ja t'ha atrapat l'atenció. Tot el rato estem parlant de lo mateix, emoció i agarrar l'atenció de l'espectador. És el llenguatge televisiu, és Sálvame. O sea, Sálvame es això tot el rato. Y a la vuelta de la publicidad, una bomba. Y veremos las declaraciones de no sé quién. Y este va a hablar. O sea, generar tot el rato esa expectativa, no? Molt bé. Vale, introduïm el tema. Bless and honor, glory and power unto him, be unto him. Ja estem en un tema d'alegria, no? És glòria a ell, al Senyor, que anem a recordar. I aleshores, fixeu-se que curiós, presenta el tema Els Hòmens, ¿vale? Per a que quede molt clar quin és el tema. I després ja anem a la fuga, no? Diguem-ne. La fuga ja comencen les dones, a soles. Bless and honor, glory and power unto him, be unto him. Pam, para, pa, pam. Vale. I així una altra idea que el barroc perseguís i que també perseguís Bach i molts autors barrocs, que és la idea, a mi m'agrada dir com del mercat, no? O de la gran plaça, no? On uno diu, vamos todos para allá. Y entonces uno el seguís, vale, yo voy contigo. Y la otra, vale, yo también. ¿Sabes? Se genera esa euforia colectiva de seguiment de algo, ¿no? Si fixeu, proposa el tema les sopranos, ¿no? Pam, pararam, pam, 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 pam. Pareix que estan a soles les sopranos. Però de repente el tenor fa i de repente les contrals, jo també pam, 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 i el baix entonces se genera aquesta eufòria col·lectiva on una persona proposa una cosa xicoteta però tot el món el segueix, no? Això és un poc la idea també d'aquest moment. Bueno, molt ràpid, un moment que normalment el cantem ràpid. A mi m'agraden les versions dels historicistes. N'hi ha 2 directors, Hanon, Kurt i Gardiner, no? Que a mi són 2 dels meus referents
principals en la recuperació de la música barroca, que ho toquen realment ràpid i ho toquen amb molta eufòria i jo crec que ho cantem aixina. O sigui, nosaltres no fem una versió, diguem-ne, molt senyorial, que fem pom, pa, pa, pam, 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 pam. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Quiere el té? No, no estem parlant d'això, perquè llevaríem tota l'essència de la que estem parlant, no? de la fúria, no? De la música totalment explosiva, no? Molt bé. Continuem, això és la fuga, i és una fuga xulíssima, no? La quantitat de versions que hem cantat en Toledo, per exemple, de la gravació de Toledo, recordo que va ser perfecta, no? En això, o inclús la del Benlliure, la que farem abans, també és molt xula perquè també... o la que farem en músics, que això quan ho tocarem en el grupet de músics també molava molt, no? Perquè era més fàcil seguir les veus, no? En tots els instruments, en la trompa, en el fagot, quan ho tocarem, no? Per exemple, anem a la C i passa el mateix, els baixos. Blessian honor, i de repente ja, i tot seguit, Blessian honor, la contralt, Blessian honor, i de repente la soprano, Blessian honor, glòria, en qüestió de 4 segons, pam, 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 genera una imatge, no? En seguida de molta explosió, de molta eufòria, no? Ara anem a parlar de l'excés de l'eufòria també, ¿vale? Ara quan acabe ho comentaré el per què de les coses de l'excés de l'eufòria. Vale, seguim. Fixeu-se el que dia Xavi. Bueno, no hem comentat que el Messias de Händel està composat en 24 dies. Una hora de 2 hores, perquè el tio... No ho sabia. Sí, li va donar una angina de pit de l'ansietat que tenia Händel composant això, perquè estava... Vamos, jo crec que se prenia de tot per composar això. O sigui, perquè era... El tio estava emocionat, no? Composant ahí, uah, i ho estava sentint, pam, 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 pam. Se venia amunt, no? És ansietat pura i dura, no? Hem de tenir present que no sé si exactament el Messias de Händel, però Händel era com Steven Spielberg en el seu moment. És a dir, qualsevol cosa que feia Händel era un esdeveniment de masses, tot el de masses que podia ser en aquell moment, i era com és com una espècie de cota que no s'havia arribat fins a aquest moment. S'havien superat tots els límits de l'art. El Messias és un desplegue de medios que no existia abans, no exactament com en el cas del Messias. Vull dir, això és una cosa supermoderna, supermoderna. És com la primera volta que algú veu, jo què sé, qualsevol de les grans obres de Spielberg. Vull dir, Jurassic Park, saps? Que és una cosa que avui ho tenim superassumit, però en el seu moment és com una cosa que és que no tens prou ulls per a veure-ho, perquè dius, com és possible? És que no és possible que això existisca. En aquest cas passa això. Sí, totalment. La guerra de les galàxies, vamos. Exacte, un altre bon exemple. És una cosa novetosa, és a dir, no s'havia fet abans. I després, un altre punt important. A veure, parèntesis, ¿vale? Sobre el tema que ha parlat Xavi a l'inici del luteranisme i tal. Bueno, la guerra de religions és una guerra també artística, en la qual Lutero, les ferramentes que utilitza per a enviar el missatge de que ell té una altra mirada sobre el cristianisme són dos, que és una, la impremta, llegiu vosaltres la Bíblia. Vosaltres podeu llegir la Bíblia. Cosa que el catolicisme no diu. O sigui, el catolicisme No. Veniu els diumenges a que nosaltres vos llegim la Bíblia, perquè jo sóc el que interpreta la Bíblia, el retor és el que interpreta la Bíblia. I per tant, i després, per una altra banda, el que fa Lutero és, dins de la Bíblia, ficar, per a que siga més divertit, posar cànticos. Per tant, el nord d'Europa s'ha criat en aquestes dues idees, literatura, filosofia, és a dir, el llenguatge escrit i el llenguatge musical. Però el sud d'Europa, que és el nostre sud, la cultura que té més desenvolupada és la pintura, és lo visual, és l'escultura, és sobretot la pintura, les imatges. Per això València és una explosió d'imatges. O sigui, l'explosió de les roques, per exemple, el corpus, tota la simbologia de no podem posar paraules, no vos anem a llegir res, però ho aneu a veure en imatges per a entendre el que és el cristianisme, no? I, per tant, el sud d'Europa, és a dir, Itàlia, Espanya, en el cas València és fonamental, se desenvolupa sobretot en escultures i sobretot en pintura, i és quan tenim els grans pintors, són, pues això, des de Ribera, tots els que tenim així, el que deia Xavi de Caravaggio, de tot això,
I després el nord d'Europa desenvoluparà la gran literatura, desenvoluparà la gran filosofia i desenvoluparà la gran música, perquè és la seva forma d'arribar a la gent. O sigui, el seu gran espectacle no és la imatge, sinó que és el so i les paraules. I, per tant, el que fa Händel també, com aquesta part del nord d'Europa, és arribar en aquest espectacle musical, arribar en el missatge del cristianisme, no? I tal. Per exemple, en aquest moment, no? Bueno, reprenem, fet este parèntesis, reprenem el moment, i aquest moment és molt delicat. Quan les dones se queden del Blessing and honor, glory and power unto him be unto him, pam, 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 i les repliquen els homes, no? Fixeu-vos quin... això a mi me recorda moltíssim la zarzuela, no? Tenien aquests espectacles, la zarzuela, un dia farem un monogràfic que Xavi sap un muntó, i jo podré posar alguna cunya també, sobre si vos interessa el tema de zarzuela, és increïble, la gran olvidada, no? I aquest moment és molt zarzuelístic, perquè és un moment en el qual les dones fan com la verbena a la paloma, no? I de repente els homes fan Blessing, honor, glory and power unto him be unto him. Blessing, honor, glory. Llavors, tots canten les tres paraules claus, no? Que és blessing, és això, no? Bendiciones, honor i glòria, i el poder sea para él. Es que la frase es brutal, ¿no? Blessing, honor, glory and power be unto him. O sea, no hay piropo más grande. Las bendiciones, el honor, la gloria y el poder sea para él, ¿no? O sea, es blessing, honor, glory, tots fent, a més, vamos, tònica, les notes fonamentals, no, tal. I de repente, that's it, donde son, no, seguim en la fuga, però ja hem captat l'atenció, són talls molt forts en la fuga, i aquests càntics a l'uníson són talls molt forts en la fuga, i reprenem la fuga una altra vegada, sempre per a guanyar l'atenció, sempre per a guanyar l'atenció del que està tocant, no? Sí, dona la sensació de que és com una espècie d'èxtasi, és com intenta sincerar aquesta sensació d'èxtasi, com que està enajenat, saps? Alienat, és com... És com així, com que no tinc prou, perquè és com si estiguera un poquet... La droga i la ruta al bacalao curtíssim. La ruta al bacalao està molt curta. Estava pensant en això, sí. Estava pensant en això, segons quines nits, no? De fet, n'hi ha un DJ, un discjockey de la ruta al bacalao, que és Fran Lenaers, que ell deia que posava música barroca durant la sessió. És que la música barroca és molt contemporània. Sí, el tio estava punxant i de repente posava Vivaldi o posava Händel, i els que estaven allà empastillats en l'Albufera seguien igual de... Vamos, era igual de bèstia per ells, no? De fet, ell deia una anècdota que és que a les 12 del matí se feia l'Àngelus. L'Àngelus, la COPE, connectava en l'Arcàngel, Sant Gabriel... Sí, la COPE de l'Àngelus. Després ell tallava la música i connectava en la COPE en la discoteca, no? A les 12 de la nit. I posaven aleshores música, doncs això, d'això. Ho dic perquè no és tan disparatat. És a dir, no és una idea tan loca, perquè en el fons, en 400 anys d'història de diferència, estan buscant el mateix. O sigui, la música, en els mitjans dels anys 80 estava fent una cosa, però la música del segle XVI, segle XVII, estava buscant exactament això, no? Bé, mireu en la E. En la E hi ha un moment que jo crec que és, vamos, això no és ni de discoteca, de certamen i de lo que vulgueu. De repente nosaltres lo que fem és baixar a piano i fer un crescendo ja de subidón total, que és forever, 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 and never, forever, and never, forever, and never, pam, para, forever, and never. Vale? I aquest moment és l'explosió màxima de comencem en res, la traca final, no? Ja estem, quan la mascletà acaba i està ja només en les carcasses, no? Estem en aquest moment. És el final del Worthy. I de repente fa una èxtasis final, forever, que és para siempre i para siempre, vamos, forever and ever, una construcció anglesa, forever and ever,
por siempre jamás, no? Seria la traducció. I és forever, never. Bueno, això seria el final del Mesías. Així hauria d'acabar el Mesías. Però jo recordo un comentari de Hanon Kurs sobre el barroc, en uns dels llibres Discurso musical, que té, que és molt xulo, analitzant aquest moment històric, i analitzava també el Conciertos de Brandenburgo de Bach, que és... bueno, què vull dir amb això? Que, clar, era tal l'excitació que provocava en aquesta gent que mai havien sentit música gravada, evidentment. Mai havien escoltat un altre tipus de música que no fora esta. I això ho sentien una, dos, tres vegades en la vida. Vull dir, era molt raro escoltar això molt, no? Imagineu-se que una persona mai ha vist una pel·lícula de cine impressionant, no? Una pel·lícula d'estes de grans, El Senyor de los Anillos, el que fora, no? Mai l'ha vist i de repente, quan té 30 anys o té 40 anys, li posen una pel·lícula i diuen, no? La sensació que provoca és immensa, no? És la mateixa sensació que volien provocar les catedrals, no? És una reacció física i d'adrenalina i del cervell que és impressionant. Què passa? Que era molt perillós acabar ahí. Perquè si tu acabaves l'obra ahí i forever, forever, never, forever, never, forever, never. I la gent aplaudia i tenien por de la violència de la gent anant-se'n a casa. Perquè, clar, si en aquest moment te'n vas a casa, rebentes tot, que portes un subidón de discoteca increïble. Això és, claro, en bates de béisbol, en lo que fora, no? O sea, ¿saben? No deu ser broma, eh? Aquestes coses són versemblances. No, per res. Passava molt que dins de les esglésies la gent estava tan eufòrica que portava tal subidón que tal. Aleshores, què van inventar? Van inventar posant una coda, és a dir, un moviment extra sumat a això que relaxara la gent. O sea, que la relaxaba para que se pudieran anar a casa. Porque si no, o sea, es un momento, bueno, pues tenemos que poner algo aquí porque si no, la gente se irá reventando las calles. Serà. Això va passar en el concert de Brandenburgo de Bach i també passa així, no? Hem acabat en el moment de màxim èxtasi, però de repente s'inventem un altre moviment, que és l'Amen, que és, bueno, vale, pues ara... Cálmate. I te'n vas a casa relaxat, no? Que és un poc la idea d'aquest contrast, sobretot per això, perquè vos dic que no n'hi havia res paregut. És com si entreu ara en una discoteca actualment, no? O entreu en una discoteca sense pandèmia, vos claveu 2 o 3 pastilles, feu 2 o 3 cubates, esteu en la gent, en els vostres amics, i esteu ahí, i la música... I esteu en una sensació d'èxtasi, i ara ix corrent de la discoteca i torna a casa. És impossible, no? O sea, no es pot produir. Pues ese és el truc. El truc és fer una mena de coda final. Vaig intentar canviar això, a veure, compartir pantalla, tinc que compartir l'Amen, ¿vale? I aleshores, si se doneu compte, l'Amen té aquesta funció. L'Amen té la funció de baixar un poquet la onda. Vale, així ho tenim. Què és l'Amen? Bueno, l'Amen és Amen, que així sea, punto, però en una estructura de fuga molt tranquil·la, molt pausada, però també que té aquesta sensació de bellesa, no? I moltes voltes ho hem parlat. Passa també en el Magnificat de Bach. Aquesta sensació de, una vegada hem acabat, el món terrenal, que és el món de l'excitació, està el món celestial. I l'Amen és l'obra del món celestial, de l'ascenso al cielo. Sí, això té un nom que és una glòria. Per a veure un equivalent a això en pintura, vos recomano que aneu, que heu anat tots segur, a la Basílica de la Mare de Déu i vegeu com està pintat la cúpula. Sí, la volta, perdó, que la cúpula és castellà, la volta és una glòria celestial, és la idea mateixa, és la idea d'una cosa que s'eleva, que s'eleva, que s'eleva, que s'eleva. És el mateix, és el mateix concepte. Pues esa és la idea, no? De l'ànima que puja, no? I aleshores, com representem en música l'ànima que puja? Pues començant en els baixos. Entonces, estem en lo més baix, menor. Després, eixa
pugem 5 tonos i ho fan els tenors. Ja han pujat un poc. Amen. Després les contrals. Després les sopranos. Amen. La música va pujant com l'ànima, no? Transportem aquesta ànima pa cada dalt, pa cada dalt, pa cada dalt. I és aquesta idea d'una melodia preciosa, no? Una melodia molt completa, en uns seus vots. Lo que dia Xavi, melodia. Orarim borero pirero ariren. Fixeu-se d'on venim, Fa 30 segons estàvem pam para pam pam para pam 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 i de repente la le lorero rirero. Bueno, contrasten la música i esa part que se botem moltes voltes, que fem, venga, salto de aquí a aquí, no? Tal. Vale. I a partir d'ací, a partir del moment que ja estem tots junts, és increïble. Això ho hem de sentir en moltes versions, perquè ja és una potència brutal de barreja de gent que està fent coses distintes al mateix temps. Posem-se, per exemple, en aquest moment, no? Així tenim ja teroriran, tiraron, i tin, teriraron, i estos torin, tiraroran, moreri. És a dir, moltes melodies que estan al mateix temps fent coses diferents. Per què? Per a crear aquesta sensació de núvol, no? Aquesta sensació de no sé on estic, no? Però estic com ennubilat. Per què? És la mateixa sensació que buscaven en el minimalisme. El minimalisme és això tal qual. O sigui, el minimalisme és una idea molt senzilla. O sigui, la frase del minimalisme que desenvolupa tot el que són els 20 anys més rics del minimalisme és una idea simple no tiene por qué dar una experiencia simple. ¿Ves? Una melodía simple, tallada a trozos y barrechada, al final crea una experiencia brutal en una simple melodía ficada del revés i posada de moltes formes i pujada sin punts i tal, genera una espècie de que no puc seguir a ningú, perquè quan estem sentint Lamen és molt difícil que algú seguisca cap melodia. Estem sentint una barreja de coses que sí, que tenen coherència, però ens estan d'alguna forma elevant, no? I hi ha una innovació que no, si ho hem comentat un poquet per damunt, però que és una innovació que és un recurs que no tenia Tomàs de Victòria, que no se tenia en el Renaixement, que és una cosa tan senzilla com el compàs. Correcte. Tomàs de Victòria nosaltres li posem compàs, però no en tenia la música originalment. Esta sí. I això vol dir que és una innovació. Per això arriba un moment en què a voltes, depèn de l'autor, cansa. Perquè és com perquè és el xoguet nou. Clar, és com que és el xoguet nou i aleshores a voltes abusen. Però en aquest cas, per exemple, el que has dit al principi del silenci, pum, això, quan ho fa Tomàs Lluís de Victòria no se pot interpretar igual, perquè així sí que està deliberadament. Jo tinc un temps fort en silenci i entre a contratemps. Xan. No va en l'estil, no va en la lògica. I aleshores, clar, això li dona a aquest tipus de textures que existien, perquè és contrapunt, existia abans, però això li dona un dinamisme i una independència que no tenia abans, perquè abans era nota contra nota, era punt contra punt, és el punt, interpreteu el punt cada nota, punt contra punt, és nota contra nota. I aleshores és anar una a una, i així no necessites, perquè tu tens el tema de tot aquest tapís enorme de melodies complexes. El final de tot, tal qual, no? El final de tot és una explosió, vamos, de melodia que és increïble. No sé si recordeu Sopranos, que moltes melodies, quan pugeu al l'aixe, que ja és total l'últim, no? Que feu ahí... Ja, és explosiu. Bueno, talla al final... Què feu? Sí. Amen. Tallem en silenci per a què? Per a que les últimes notes tinguin tota l'atenció. Si doneu compte d'aquest silenci, el silenci no és gratis. El silenci és també per a que, ei, ara m'esteu sentint. Vale? Si jo genero un silenci,
de repente capte l'atenció també. Són tot el rato trucs per a tindre l'atenció així. Tot el rato. I és, buah, genera un silenci i... Amén! Amén! Buah, fuegos artificiales i tots a casa, no? Això. Se m'ha oblidat dir-vos, si teniu... Bueno, pues vaig a llevar això, a veure. Un moment. Un segon. A veure, dejar de compartir pantalla. ¿Dónde está esto? Espera, sí. Ahí está. Vale, molt bé. Teniu qualsevol comentari, qualsevol dubte, me digueu. Espera, ara obric un moment. Sol·licitar reactivar àudio, reactivar àudio, reactivar àudio. Tots el món. Ja esteu en àudio tots? Qualsevol comentari que... Si s'espereu, vaig a per un autor que tinc en un disco que vas comprar l'altre dia, a veure si el conegueu. Vale. És un anglès, creo. Vale. ¿Algún comentario por ahí? No, que es verdad, tienes toda la razón. Es así. Cuando lo piensas, claro, nosotros cantándolo, pues como que a mí, desde luego, el Worship me da un subidón que hay veces que a lo mejor has estado un poco así plof y tal, y me lo pongo y como que sí, que me da mucho subidón, y cuando cantas el Amén ya te quedas, ¡oh! Esto ya, pues aquí al cielo, ¿no? Pero sí que es cierto, pero Sí. no sé, no habíamos caído, yo por lo menos no había caído en todos estos trucos y estas cosas que son curiosas. Sí, es... Digues. No, digues. No, si teniu... Valvanera, no vaig a dir? Està en silenci. Ahí, Está en silencio, sí. Actívate. Conectar audio ahí. Ara. Habla, te escuchamos. ¿Me oye? Sí. Sí. Nada, pues que decía que estas clases que nos van muy bien, pues para darnos cuenta de las cosas, porque las hacemos, nos gusta más o menos, pero no sabemos todas, o sea, no se nos ocurre pensar como vosotros nos hacéis pensar. O sea que lo que ha dicho también Pilar, que no nos damos cuenta de la importancia que tiene y por qué. Simplemente nos gusta una pieza más que otra, pero sin saber el por qué. Disculpa, ahí estamos. Vale, ya está. Perdonad. Però és que això és la gràcia, Valvanera, de la música. O sigui, la gràcia de la música és que no és un ornato, o no solament, saps? Pots considerar-se un ornato, és com jo faig una cosa i me fico musiqueta i és entretingut, o pot tindre molta teca, molta cosa, molta tela que tallar, la veritat. I és la cosa, el que a Carles i a mi ens agrada de la música és precisament aquesta dimensió, la dimensió més, pues això, més profunda, i totes les coses que posem tenen alguna cosa, totes tenen alguna cosa, no és simplement una melodia bonica o una cosa més o menys resultona, tenen molta profunditat i és una obra magna i Händel és segurament un dels compositors, diria, dels 5, 10 més importants, jo diria dels 5 més importants de la història. I això no és debades, no és perquè sí. I moltes d'aquestes coses estan deliberades, evidentment. Pensem també, per exemple, en la... O sea, Valvanera, lo que decías de tomar conciencia, ¿no? De decir, bueno, esto está así porque sí, ¿no? Si lo cogéis con cualquier película, o sea, con cualquier película veis una escena y esa escena tiene un porqué. Porque grabar esto o tocar esto cuesta mucho dinero. Entonces tú no puedes salir a decir, porque me apetece, he puesto un re. No, porque te apetece, tío, aquí somos 100, ¿eh? O sea, en cualquier película está el montador, el de peluquería, el de iluminación, 12 actores, no sé dónde, el que... Tío, eso tú lo pones ahí, esto es una pasta. Entonces todo tiene que tener un sentido. Y aquí igual. El compositor es el que piensa decir, bueno, tengo a no sé cuántos músicos, no sé cuántos cantando, no sé cuántos músicos, la gente que ha venido y es un esfuerzo para venir, los del decorado, los de no sé cuántos, el de iluminación, el del... Aquí hay un montón de esfuerzo. Por tanto... La música, todo tiene que estar pensado, ¿no? Y esa es la idea de recuperar qué hay detrás, ¿no? Y si nos fijamos, esa idea de espectáculo, ¿no? De atención, de cómo
captar. Yo, o sea, yo he estado, señora, he comido este mediodía, me estaban comentando lo de los rocitos, ¿no? Por eso lo tenía en la cabeza, ¿no? O sea, los recitos es perfecto. A nivel de espectáculo es perfecto. O sea, no digo que esté mal, ¿eh? Digo que a nivel de espectáculo es perfecto. Porque es todo el rato capto la atención sobre el momento siguiente. ¿Qué pasará ahora, no? Y entonces es una historia verídica que yo voy siguiendo y ahora tal, y ahora le ha pegado, y ahora no sé qué. Y entonces, luego el comentario de la gente, luego un momento de tensión y bajo la música, ¿no? Y ella sola, pero de repente está toda España mirando, pero ella sola está en un sitio hablándole a una cámara, ¿no? O sea... Pero yo me lo estoy perdiendo. ¿Sí? ¿Nos escuchas? No, que estoy perdiéndome lo de Rocito. Que... Hay que Pues a mí la verdad es que tampoco me interesa mucho. No tenemos nuestro... No. Esto es más Pero me están entrando ganas. Claro, Té més de lo que decir... pareix, té una lectura des del punt de vista feminista molt més així de lo que pareix. Pero cada uno tiene su propia historia que... O sea, el lenguaje televisivo, lo que vengo a decir es que el lenguaje televisivo se basa en que tú no cambies de cadena. Entonces, Sí. y veas eso. Entonces, ¿qué me mantiene atrapado? Y todos los elementos que yo voy a tener para mantenerte atrapado, el color, la iluminación, el contraste, la emoción, la confrontación, vamos, o sea, el tempo. El tempo, todo eso lo tengo que meter y tiene que ser perfecto. Porque si de repente decimos, y ahora para comentar Rocito vamos a tener un psicólogo media hora hablando así. Bueno, sí, yo creo que realmente lo de Rocito es un problema de tal. Toda la gente se iría, eso sería la 2. ¿Sabes? O sea, pero la gracia de hacer eso es que tienen todo el Pues lenguaje. tienen unos documentales muy chulos, ¿eh? Claro, pero... Pues sí, precisamente la 2. Que sí, que me encanta, pero que no. Lo que quiero decir es que Händel no era la 2. Händel era Telecinco. Händel era todos los recursos para captar la atención. La historia era la misma, la historia es la Biblia. Tío, Salva, tienes el... Ah, no, espera, ponte el audio, sí. Sí, que yo quería poner un contrapunto a todo lo que estáis contando y pegar una marcha atrás de 180 grados, porque es que yo quería enseñaros es un tal músico, Tomás Tallis. Hombre, Tomás Tallis. Creo que es del Renacimiento. Bueno, lo digo no solo porque lo tengamos en cuenta para hacer alguna cosa, porque me parece muy chulo. Y no sé, simplemente... Sí. Apuntado queda. ¿Apuntado? Vale. És un dels grans del Renaixement. De fet, és el gran autor del Renaixement anglès. És dels grans noms. Que no el tinc tan sentit, però el sentiré, si el sobte. Pasaré el nombre también por Sí, ho fique jo ara mateix. Por ahí. Sí, lo ponen en... Pues eso es. Esa es la idea básicamente. Entonces, descubrir esta música de drama, de emoción, de tensión, de aguantar la tensión, descubrir el mundo también del relato, de cómo pasamos de esa idea de ópera, de esa duración 1 hora y media, 2 horas de espectáculo, acabando haciendo el cine. Y cómo eso ha derivado hoy en las series, que básicamente es el consumo de... Ves un capítulo y tienes ganas de ver el siguiente, ¿no? O sea, esa idea de captar continuamente la atención, ¿no? Eso ya se practicaba en ese momento, ¿no? Y a mí me flipa descobrir-ho, les tècniques són molt paregudes, no? O sea, les tècniques de fer silencis, de repente fer un contrast, de fer un accelerón, de posar una veu i que l'altres continuen, de que una comença i les altres se agarren a ese sentiment d'eufòria, no? Bueno, jo crec que són les 9. Us sembla bé... Una pregunta, Ángeles, ¿estás dentro de un coche? ¿Qué? No, esto no, Ángeles. Es que me era muy raro la ventana esa que tienes al lado. Pero estás parada, ¿no? Sí, bueno, sí, estoy parada. Es que he tenido que traer a ensayo a mi pequeña y entonces desde el coche pues estoy en la clase. Claro, Fantástico. Está cayendo un agua que no veas, pero bueno, oye. Esto es el siglo XXI. Muy bien. Exacto. Aprovechando, claro que sí. Claro. Muy bien, Che. Muy bien. Yo creo que lo que podríamos también complementarlo esto, tanto Xavi como yo somos 2 apasionados de Bach. Igual hacemos algo de Bach la semana que viene o igual hacemos, ya veremos cómo
com ho estructuramos, ¿vale? Cualquier cosa, si voleu comentar qualsevol cosa més, y si no... A mí lo que me gusta también es cuando nos explicáis, pues yo qué sé, curiosidades de esta gente de en su momento, porque nosotros vivimos la obra y la conocemos la obra ahora, con nuestras circunstancias y con nuestro tal, pero cuando tú nos comentas, pues esta obra la hizo en 24 días y le dio un tal, y en aquella época imaginaros que esto pues lo habrían oído, pues a mí todo eso me encanta, el conocer un poco la historia, el cómo esto en su momento se creó y cómo se vivía en su momento con todo esto, a mí, por lo menos a mí, me encanta. Me alegro, me alegro. Pero Pilar, añado una cosa, imaginaros siempre hacer el esfuerzo, porque no lo hacemos cuando estamos hablando de esto, de todas las cosas que tenemos en nuestra vida cotidiana que ellos no tenían. ¿Sabes? Sí, sí, por eso. Vale. Entonces, es decir, toda la electricidad, todo todo lo que es electrodomésticos, el tema de la compra, o sea, la idea de que tú bajas a comprar y tienes de todo. Y ellos, si se les quemaba el huerto, o si se les inundaba o les caía una pedra, vamos, un desastre inmenso. Ay, perdona, hay alguien por aquí. Es que como estáis los dos... La alarma de que hay que cortar ya. No, eso es. Bueno, fins la setmana que ve, ¿vale? Vale. Vinga, fins i dimarts. ara pujaré això. Adiós. Vale, Un beso pasarlo para bien. todos. Chao.